Amics i amigues, avui ens acompanya el nostre amic Tiger, que tampoc es vol perdre aquesta videoconferència, videoxerrada, el que li vulgueu dir, per amenitzar, per entretenir a tots els nostres amics, meus amics, que me segueixen a Twitter i també als meus amics de Facebook. Avui vull fer un homenatge a la ràdio. Ja sabeu que jo sóc un apassionat de la ràdio, vaig començar quan era molt jove, 15-16 anys, a Cassà de la Selva, a Ràdio Saturn, després a Ràdio Sal, a Ràdio Grup, després a Ràdio Girona, a Ràdio Marina, Blanes, Ràdio Palamós, que tinc molts amics allà a Ràdio Palamós. Després ja vaig anar directament al Bisbat de Girona i també vaig estar a la COPE de Figueres. I al Bisbat què faig? Doncs faig el programa de ràdio Església Viva, que s'emet per diferents emissores de ràdio municipals, i avui vull homenatjar tots els locutors de ràdio, que n'hi ha molts que me segueixen a Facebook. Doncs començant en aquest moment que estem a casa, que no podem sortir de casa, doncs què feien abans els nostres ancestres? Doncs el lloc que es divertien ells era això que veieu, la llar de foc. Penseu que a 5:45 de la tarda era fosc, abans de 1940, i començaven a treballar a les 6 del matí, i a les 5 del matí ja començaven a treballar, i a 4:45 de la tarda ja molts ja anaven cap a les cases, entraven doncs a la zona que era menjador i cuina, tot allò era allà mateix, i gaudien mirant els rostolls com es cremaven, i doncs alguns resaven el rosari, d'altres doncs menjaven aquí, disfrutaven mirant, tal com dèiem, els rostolls, sopaven, i després de sopar seguien aquí dins, vull dir que tot ha anat canviant. Però després de la xemeneia va venir la ràdio. La ràdio, doncs aquesta és la que tinc jo a casa, que és molt antiga, ona mitja, ona llarga, ona curta, s'escolten emissores de l'estranger de tot arreu, és impressionant. I després, d'alguna manera, la ràdio va substituir a la xemeneia. Alguns sí que estaven a la xemeneia escoltant la ràdio, però abans que tothom mirava el foc i els rostolls, això es va acabar perquè després, que feia la gent, mirava la ràdio i es posaven a davant la família mirant la ràdio. La ràdio doncs es va popularitzar el 1930, la primera emissora de ràdio a Girona va ser Ràdio Girona, l'any 1933. Ràdio Barcelona va néixer el 1924 i es considera la primera ràdio d'Espanya perquè va fer la primera programació periòdica, o sigui, que hi havia una periodicitat d'emissions, però la primera emissió radiofònica no va ser a Barcelona, sinó que va ser a Madrid. S'ho disputen entre Madrid i València. A València es van fer unes proves i a Madrid Ràdio Ibèrica i també en Ràdio Espanya. Després va venir la televisió, que per cert, aquí ho hem de dir, aquí tenim a Guillermo Marconi. Aquí sempre se li ha dit que era el fundador de la ràdio, però l'autèntic fundador de la ràdio, el que va aconseguir emetre son sense fils, va ser Nikola Tesla. Nikola Tesla. El que passa que el Guillermo li va agafar la idea i la va patentar. Això més o menys també ho va fer-ho Steve Jobs, més o menys també ho va fer. Després va venir la tele, oi? I es va acabar. Bé, una ràdio que us recomano, una marca de ràdio, aquesta, Sangean. La podeu trobar a la pàgina web de Sangean, també en aquestes botigues virtuals que hi ha, ja sabeu quines són, no cal fer publicitat, i també en alguns centres comercials. Aquesta és impressionant, se sent fantàstic, té per poder moure's, té 5 prefreqüències, pots escoltar doncs amb un so superpotent, si vols, i bé, us la recomano. Sangean, una bona emissora, un bon receptor per escoltar la ràdio. Amics i amigues, una forta salutació de nou a tots els locutors de ràdio que me seguiu, a tota la gent que li agrada la ràdio. Avui volem homenatjar a tots els amics de la ràdio i a la ràdio. Visca la ràdio! Fins una altra!